Hola, què tal? Com esteu? Soc la Laia Gimeno i Massaguer, coach i experta en equips del rendiment. El proper 3 de desembre teniu una cita amb mi i amb moltes altres persones que vindran a participar de la 8a edició del Cercle de Turisme. Aquest any tinc el plaer de poder conduir tota la jornada i tu també en seràs coprotagonista. Per què? Doncs perquè entre tots i totes teixirem xarxa. Serà una jornada ple de vivències, intercanvi de coneixements i aprenentatges que estic segura que a tots i a totes us serà de gran utilitat i us agradarà. Així que no us ho penseu més, agafeu l'agenda, inscriviu-vos i el 3 de desembre teniu una cita al Teatre Cursal de Manresa. Us espero a tots i a totes. Adeu!